jo sóc el Sotcat I jo la Balaclan. i avui us portem un nou vídeo de... Petards. Bueno, a on estem? Fiqueu als comentaris on creieu que estem. Al final del vídeo us ho direm, ¿vale? O sea, Sí. tranquis, al final del vídeo ho sabreu. Però ara ja podeu ficar als comentaris, estarà. Ja hem estat. Ja ha sortit pel canal. Sí. Bueno, Avui us ensenyarem els petards. perquè avui és la verbena de Sant Joan. Bueno, avui a la nit tindrem un altre vídeo, o demà, que és tirant els petardos i comencem. Vale, comencem perquè ho dic jo. Vale. Pues aquí hem comprat uns mini coets per nosaltres que fan palmera i venen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12. 7, 8, 9, 10, 11, no 11. 12, 1, 2. Tot, no ho sabem. A veure. És que aquí no, aquí sota n'hi ha. 1, 2, 3, 4. Venen 14, perquè aquí sota n'hi ha. Aquí sota n'hi ha. 14 més o menys venen. Pum! Perquè aquí sota n'hi ha. Vale. Ara li toca la veu. I al final del vídeo també fiqueu quin us agrada més. Sí. Llavors, tenim traca, picos de oro. O sea, una traca de picos de oro gran. Sí, Està bé. separem-nos així, ja no ens tornarem. Vale. Vale. Tenim dos packs, o sigui, ara estem ensenyant el Box Explosive. Explosion. No ho he llegit. Explosive. I després us ensenyarem el Boom Pack. Boom pack, vale. O sea, tenim dos boom packs i un explosion. Dos boom packs i I un una explosió. Els compartim, sí? Sí. Vale. Els forts per l'últim, no? Sí. Aquí tenim uns picos de oro. Són picos de oro. Que són com uns mini chinos. Sí. Jo crec que sonaran perquè tindrien diferent el mateix nom. Sonaran una mica més perquè són una mica més gordos. Sí. Bueno, vale, clar. Ara tu. Vale, pues... Unes... Traca americana. O sea, que són... Ara ja... agafaré. Traques que van... O sigui, tu ens tens per la metxa i van explotant totes juntes. Com totes les traques de tota la vida. I pica americanos. Per què? Perquè aquests petardos, aquí hi ha com uns xinos que es diuen americanos, que ja els ensenyo de pas, i estan fets amb aquesta traca. Vale. Crispitas. Crispitas. És això? Jo els dic huevo de dragón, perquè és com una font rara, bueno, crec, Sí. Avui sabreu tot com van. Si sabeu, fiqueu als comentaris i així ja ens anirà bé per nosaltres. Sí, a veure, ho obro per ficar-lo. Ho sentim per aquest vent que hi ha i per als crits, és que Estem a la... estem al lloc que ho teniu que endevinar. Sí, o sea, hi ha piscina. Bueno, en quasi tots llocs hi ha piscina. Sí. Ara estem a l'estiu. Com veieu, portem màniga curta, pantalons El Barça! de Fortnite. El Barça! M'ho van regalar, o sea, no soc un viciat, tranquil. Vinga, Bueno, aquí tenim linces. linces, que és com un mini xino molt petit. Linces, linces. Estan guais, vale? Vale, 3 packs de traques loques. Sí. Tenim moltes traques, El primer pack només això. I penseu que Traca loca Tracaloga, Tracaloca. tot tracaloca. i traca loca. Molt bé. Bueno, ara ja comença el fort. Agafo... Els forts. Xan, xan, xan. Vale. Després d'aquest verd t'ho agafo. Vale, que l'hem agafat aquest. Bueno, aquí hi ha un torpedo. Semblen com un coet de Fortnite. Sí. Mira. Mai l'hem tirat, la veritat. Si ens voleu deixar pels comentaris abans d'aquesta nit, ens aniria de conya. Sí. Bueno, és que tampoc sabem quan ho penjarem. Possiblement Avui a la tarda. Sí. És No molt us ho possible. espereu. Possiblement, no del segur. Possiblement. Bueno, mentre ho guarda aniré ensenyant. Sí, agafa aquest, el 25. Vale, 25 PK2. Vale, són aquesta caixa i són com mini diablillos. Sí, uns diablillos. Sí, diablillos, però més petits. I es diuen PK2. Pecadors,
que és com un diablillo, però una mica més a dir. Potser sona igual, Queden 3. I després... Vale, ensenyo los peditos aquests que em va dir el senyor de la tenda. Que es deia així. Hi ha pedos, però no, Pedos. és molt gros, és el més gordo que tenim. Bueno, no ho sabem del tot, però Creiem, no? no, hi ha un empatat, però hem vist un vídeo per orientar-nos una mica, Sí. per no fer el borregot. I, bueno, ara passarà la meva germana per darrere, a la seva cosina. Salva el canal, si vols. Vale, Queden 2. com ja us hem dit, no sabíem si peta molt fort, pleta fluix, de petar, però ara la Berta ensenyarà uns que creiem que peten més forts aquest, perquè hem vist un vídeo i creiem que hi ha diferència. Bueno, valencianets. Mireu, com aquí ja podeu veure més o menys com són, però són així. Xon, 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 xon. O sigui, és guai. Sí, són també com Els diablillos. pedos. Que... I l'últim. Bueno, l'últim d'aquest pack. Sí, d'aquest pack. Després n'hi ha més. I és... El Silvabums, que hem vist un vídeo i creiem que peta un montón. Sí. Bueno, si ho fiqueu així, ho podreu llegir del revés, més o menys. Vale, Silvabums, que creiem que estan molt guais. Sí. És que només amb la forma ja semblen que petaran. Que petaran molt. Molt. Bueno, ara Aquest ha sigut el Box Explosive. I ara anirem a parar el Es Box Pack. podrien dir explosions, perquè sembla que Sí. explotarà bastant. Sortiràs al canal, la teva veu. Aquí Són tenim nostres. la meva cosina i el germà, la germana del Sotcat. Ah, per cert, em canviaré el nom, ja no em diré el Shotcat, ara ja no sóc el Shotcat, ara sóc Arnau Bebeite. Però ara diré, ja que jo sóc el Shotcat, Bebeite, de Blanca Valdomar. Bueno, això I jo també me'l canviaré i em diré BBD. Vale, BBD. Però seguirem la mateixa presentació, Sí. perquè ens agrada molt. Bueno, de mentre ell fa, jo aniré obrint el bomba. Sí, obre... Que s'obrin ja de pas. És que costa molt endreçar. Igual. Sí, però nosaltres tenim un igual. Adiós. Adeu. Vale, aquest ja no ho traurem perquè seria massa estona. Bueno, i si ho traiem? Començar. No, no Metxita. Metge... És com una mariquita, això. És una baldufa. Sí. Que ho he mirat avui i és... Ho encens i per aquí fa. I Crec. perquè ja veieu com una punta com si fos una baldufa. Vale, l'apartarem. Vale, aquí tenim una font que la vam tirar ahir. A veure. Perquè tenim 2 packs. Com és? Fuente Merlín. Mola molt, Sí. Ahir la vam ficar i és molt bonica. Bueno, Destellos Flash. a veure, l'hem de treure, no? A veure, No, millor no. si ràpid... Bueno, El traiem. De mentre es treu jo aniré agafant i així. Vale, mireu, és això. Destellos Flash. Són com minifons Fonts, són que fonts. giren. No, aquesta giren? Crec que sí. No ho sabem? Sí. Jo crec que no, que són aquelles baldufes rares, Sí. però no ho sabem. Bueno, ara agafaré. Ho veureu avui. Aquests? Vale. Carpintero Traca. Carpintero Traca. Ho veureu del revés, però bueno. Tenim 3. 1, 2 i 3. Aquests sí que no els traiem. No, perquè no es poden. Es faria malbé la traca. Naranjas tronadores. Uah, això què és? Això treu fum, crec. Sí, això treu fum i gira. Gira i treu fum. Això deu ser més tòxic Ja. que la toxina. Bueno. Silbadores. A veure, treu-lo. Traiem un. De mentre que treu els silbadores... Ai! Ha caigut la càmera, però... Un no passa. silbador. Bueno, el làtigo no el traurem perquè es fa malbé, crec.
Però el látigo, És com una traca a l'entira ahí, és una traca, que va superforta, surt molt Que fort fa i va tot... pa. Fa pa. I fins que s'acabi. Vale, Bueno. estava parlant amb la meva mare. Bueno, L'has ensenyat això? sí. La vigila. Ara Que si no, no és... és lo d'ahir. Vale. Estic intentant treure. Vale. Vale, ara... Aquí tenim Super Diablos. Això són com els que us hem ensenyat abans. Ho sento molt, crec que això no ho podem treure. Doncs sí. Són Super Diablos. Vale, ja estic aquí. Super xulos. M'han dit... I hi ha 25. No, 25 unitats. Sí. Oh, aquestes són molt boniques per mi. Són les roses. M'encanten. Ja. Són com un tipus de fons És una font baldufa que gira. que gira fa... Uah, és com una baldufa. Tenim moltes fonts i això, bàsicament, hem agafat el boom pack, que és el que fa més soroll. O sigui, d'això de... no sé si tindrà gaire. Bé. Si vols ensenya tu aquest. Això què és? Pulgues saltarines. Ves agafant. Pulgas saltarines. ¿Qué es eso? Hola! ¡Hala! Són lomes! No, millor no ho obris. Aquí dins hi ha la metxa, però mireu això! Pulgues saltarines! Vale, ens hem passat una mica el crit, però ens ha agradat, és que ha sigut com flipant. Traques colorines són traques, no cal que us les ensenyi, però són de colors, o sigui, quan exploten, en comptes de sortir fum normal, surt fum de colors. Ho has fet algun dia? Sí. Aquest portaplàstic, el traiem o no? jo no. Segur... Xiquets. No ho obrim, però traiem el plàstic quan Els després ja tindrà xiquets. després. El xiquet segur que sabeu el que és. Segur que algú que veu aquest vídeo... Sí. Bueno, ja ho fem. Que serà ràpid. Xiquet. Hola! Que jo mai els he tirat. Sí. No molta gent el coneixerà. Que va, xinos. Això peta un muntó. Diu la meva germana que són xinos, però no són xinos. Això peta. I per acabar, Baby Petardo. A veure, aquí sí, això... Sembla... A veure. Xinitos. Bàsicament, tot el que tenim són xinitos. Què és? Mini xinitos. Mini xinos. Bueno, ara ho podem treure tot i escampar-ho per la taula i... no? I gravar-ho tot de cop. No, escampem així. Us ensenyarem aquest pack. L'altre segurament ja l'heu vist, ja ho hem fet. Sí. Això deu estar guapíssim. Ja, Que sí, aquests que són coets. Els que vam tirar ahir va sortir malament. Ho estem col·locant. Perdoneu. Però és que mai ens preparem els vídeos. O sigui, nosaltres som improvisats. Sí. Només hi ha una metge. Cosa de família. Bueno, a veure... Aquí tenim tots. Com podeu veure, la font que a mi tant m'agrada, que Fuente Merlin. va ser tan bonica, aquí la Marieta que hem dit. Bueno, tot. Doneu-nos un like si us agraden tots aquests petards. I si us agrada també el vídeo. I bueno, anem a dir el lloc on estem, sí, no? Sí, vinga. Si ho heu endivinat, Felicitats. Bueno, ja estem a la Ballena Alegre! Tornem a estar aquí, segurament us ensenyarem les piscines com us vam dir el primer vídeo i aquí vam Que no ho vam complir. Sí, aquí vam crear el primer canal, el primer i l'únic que hem fet. Però ja té un canal, ja tinc un altre. O sigui, ella és... Arna Blanca. No tenim un vídeo. I el meu és... Faig vídeos de Fornite. El meu és Síndria i Agafa el mòbil. Préssec, Que és molt guai. que ho faig juntament amb la meva germana Coco Coco Bandicot. Vale. Bueno,
Possiblement el penjarem ara per la tarda, no... no sé. Bueno, El penjarem ara, sí, sí, segurament. ara anirem a buscar... O sigui, ara a la nit gravarem més o menys el sopar i la coca i això, i llavors anirem corrents a la platja. I sobretot sortirà el meu germà, que és un expert tirant petardos. I Ferran, vine si vols. Bueno, no vols sortir, és una mica vergonyós, però el vídeo segur que sortirà. Tota la família. Deixeu un bon Like, subscriu-vos si sou nous aquí, i doneu-li la campaneta per rebre totes les notificacions. adeu. I compartir-lo. Adeu!